Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8:41 del matí, ho dèiem ara. Avui a l'Aquí Catalunya ens acompanya la portaveu del govern, Patrícia Plaja. Portaveu, què tal? Bon dia. Hola, molt bon dia, Pablo. Deixi'm començar per Vallirana. Em pots tutejar? Ho fem després, li sembla? Comencem de vostè i després passem al tu? Hi haurà un canvi, d'acord? Fem-ho així? Fem així? Manes tu. Mana vostè. Vinga, va. No, vostè em pot dir de tu, si vol. Sap que això ho vaig estar debatent amb l'equip ahir? El tutejar o el parlar de vostè o de vos? Sí. Del meu cas concret? Sí, perquè vostè veu una cosa concreta, que és parlar d'actualitat, sí, en parlarem ràpid, però ve a parlar de la tasca de Patrícia Plaja com a portaveu del govern. I jo els hi vaig expressar el meu dubte de qualsevol polític representant que ve aquí, jo li parlo de vostè sempre. Dic, però és una entrevista diferent. I llavors vam decidir, o vau decidir, evidentment, perquè jo no ho sabia, una decisió salomònica, que és començarem de vostè i farem el traspàs al... I després vaig tornar a canviar d'opinió parlant amb gent i vaig dir, l'aguantaré tota de vostè, però m'ha dit, parla'm de tu. Llavors farem això. Farem la primera meitat de vostè, l'altra part de tu. Maneu vosaltres, jo m'adapto a tot. Vinga, va, doncs dèiem això, ens posem seriosos. Vallirana, 3 denúncies que ja tenim confirmades, però és que ara ens deia un dels familiars, ens deia, hi ha més de 10 casos que hem detectat als xats dels pares. Què més en sap el govern? Sí, un tema, ho deia vostè, extremadament seriós, especialment delicat per la gravetat dels fets que es denuncien i també especialment delicat per l'edat de les presumptes víctimes. Per tant, és un tema en el que hem de ser molt curosos a l'hora de tractar-lo, a l'hora de facilitar informació. El que jo els hi puc dir és que, bé, des del primer moment que s'han tingut coneixement dels fets, el centre afectat i el departament han tingut un contacte permanent, s'ha contactat amb les famílies, s'ha posat els fets en coneixement, evidentment, dels serveis socials i també dels Mossos d'Esquadra. S'han apartat les dues professionals sobre qui pesa la denúncia. S'ha parlat també amb l'empresa prestadora d'aquest servei, que saben vostès que és el servei de menjador del migdia, per tal de que reorganitzi el monitoratge i també prengui aquelles mesures que considera oportunes. Bé, podria dir que s'han posat en marxa tots els protocols. A mi és una paraula que personalment no m'agrada utilitzar-la, i menys en contextos com aquests, en unes situacions tan extremadament delicades, però al final tot el que significa que s'han posat en marxa els protocols vol dir que s'ha posat en marxa la maquinària per aclarir, tenir clar què és el que ha passat, evidentment, si han succeït uns fets així perquè no es tornin a repetir, per protegir el conjunt de l'alumnat. També dir que hi ha un equip de professionals de l'àmbit de la psicologia, de psicòlegs i de vetlladors que estan treballant en contacte permanent amb la direcció del centre per afrontar una situació que, ho dèiem al principi, és extremadament complicada. Tenen coneixement de quants casos? Bé, hi ha una investigació als Mossos d'Esquadra oberta des del primer moment, hi ha una sèrie de denúncies que s'han fet públiques, de fet, vosaltres mateixos les heu explicat i heu recollit la veu d'alguns dels testimonis. Deixi'm que sigui prudent i que no vagi més enllà. Anem a parlar de l'acord de les negociacions per la investidura, perquè no sé si l'acord de govern entre el PSOE i Sumar acosta o allunya l'independentisme de la possibilitat de donar suport a Pedro Sánchez. Bueno, aquest acord al que vostè fa referència, un acord entre PSOE i Sumar, és un acord que s'ha escenificat amb tota la grandiloqüència o de la manera que ells han considerat més oportú, però que, evidentment, és un fet que ja es donava per fet, no? Vull dir, era obvi que ells tenien la necessitat i l'obligació de posar-se d'acord si volien que el president Sánchez torni a ser investit president del govern de l'estat espanyol. Però serveix de poc, ho deia, més paper mullat, si no són capaços d'arribar a un acord amb els vots que els hi falten. L'aritmètica és clara, falten el suport dels grups independentistes, de Junts i Esquerra en aquest cas, i fins on jo sé, i ells mateixos ho han dit, el propi president Aragonès ahir ho deia, estem lluny encara d'aquest acord. Ells han utilitzat, quan dic ells vull dir el govern espanyol, en boca de la seva portaveu i també de diverses ministres en funcions, no està nada cerrado hasta que está todo cerrado, però potser és el moment de que comencin a tancar coses una darrere l'altra, perquè, com dic, per la informació que jo tinc en aquest moment, l'acord d'investidura està bastant lluny. Hi ha 2 temes, n'hi ha 3, no? Un és l'amnistia, però se n'ha parlat ja prou i en continuarem parlant, que és no una realitat, però sí una cosa que ja gairebé es dona per suposada, però no n'hi ha prou. L'amnistia és només un punt de partida
I hi ha d'altres carpetes que s'han d'acabar tancant. També aquestes són el tema de la financiació de Catalunya i el tema de Rodalies. I en aquests temes, per la informació que jo tinc, no s'està avançant com caldria si es volen complir els tempos. Ahir Alberto Núñez Feijóo des de Barcelona declarava el seu respecte pel president Puigdemont, deia que el PP s'hauria d'acabar entenent amb aquest espai polític si volia transformar Catalunya i de fet l'animava a fer cas del Consell de la República i per tant no investir Pedro Sánchez. Com ho valora això el govern, aquestes paraules? Perquè han sorprès i han molestat, per exemple, el PP català. Bé, jo de les paraules de Feijóo emfatitzaria, i aquí sí que a nivell personal ho dic, a mi sempre m'agrada un polític parlant bé d'un altre polític, per molt distanciats que siguin i per molta una posició ideològica enfrontada o radicalment oposada, com poden tenir el senyor Feijóo i el president Puigdemont. El que passa que sent unes paraules que venen precisament del senyor Feijóo, que n'ha dit tantes i de tan grosses, crec que s'han de posar en el context en el que ens trobem, en el que ell és plenament conscient de la necessitat que té el president en funcions, Pedro Sánchez, de tenir el suport de Puigdemont i, per tant, crec que són unes paraules que s'han d'agafar amb pinces. És a dir, vostè creu que és una mica trampa, no? Que el que busca és a veure si Junts pica i no investeix Pedro Sánchez, diguéssim. Jo no ho he dit així, però crec que sí que aquest és el context en el que hem de situar, evidentment, les paraules que fa servir ahir el senyor Feijóo. Ahir es va debatre sobre correbous al Parlament, però vam veure allò, una llibertat de vot tant d'Esquerra Republicana com de Junts per Catalunya. Què hem de fer amb això que alguns li diuen que és cultura, però que no deixa de ser encendre les banyes, en alguns casos, als bous? És a dir, què fem amb els correbous? Bé, jo crec que el primer que s'ha de fer és precisament el que s'està fent, no? I és debatre sobre quin és el futur d'aquestes tradicions i el lloc ideal, i el lloc oportú i el lloc on correspon parlar-ne i obrir el debat és el Parlament de Catalunya. Per tant, estem en el camí correcte, ho hem dit sempre, per part d'aquest govern defensarem sempre el benestar animal i crec que els hi pertoca als grups parlamentaris obrir aquest debat, i això ja s'ha fet, i a partir d'aquí anar seguint els passos, que tothom es posicioni, que doni els seus arguments i contraarguments i veurem on ens porta. Interpreto, doncs, que el govern no té una posició fixada en aquest debat, eh? Bé, el govern ho ha dit sempre, o si no ho explico jo aquí, treballarà i defensarà sempre pel benestar animal i alhora, i en aquest cas concret, escoltarà també quina és la veu, la paraula i el posicionament del territori. El territori és una paraula que no m'agrada gaire, d'aquelles zones on s'està duent a terme aquesta pràctica. Aquest és el posicionament del govern, però al final, més enllà del posicionament del govern, ho dèiem, el debat està al Parlament i són els grups parlamentaris els qui hauran de posicionar-se i tenir al final, a mesura que vagi avançant el debat i, evidentment, acabi havent-hi les votacions necessàries, prendre part cap a un costat o cap a l'altre. Hi ha molts temes d'actualitat, podríem estar allò fins les 10, però no era el motiu principal d'aquesta entrevista. Vam dir, volem parlar amb la portaveu del govern, però sobretot, avui volíem parlar amb Patrícia Plaja, ho apuntàvem ara, per saber com una periodista viu això d'estar al capdavant, de ser la cara, de ser la veu del govern català. En algun moment havies dit allò de jo mai em passaré el cantó fosc que li diuen del periodisme? Estàs citant a Joan Dausà? Perquè sé que t'agrada. Molt bé, molt ben informat. Ens documentem fins i tot d'aquestes. Mare meva! Bé, jo em vaig sentir ja fa uns anys i, a més, sortint d'aquesta casa, i em van assentar rato llarg, hores llargues, de te'n vas al costat fosc, i no me n'anava al govern, sinó que me n'anava al gabinet de comunicació dels Mossos d'Esquadra. I no diré que vaig plorar, no sé què dramàtics, però sí que vaig tenir dubtes molt grans i, de fet, un cop vaig ser Mossos, al cap de 2 mesos vaig dir jo marxo, torno a la ràdio. Sí. Bueno, perquè vaig tenir clar que venia d'una dinàmica del dia a dia de la ràdio, de l'actualitat, de que tot cremava, de que tot era per feia 5 minuts, de que els butlletins se'n fotien a sobre, de que s'empalmava amb l'hora 14, amb l'hora 20, hora 25, i de més, i l'administració, el ritme són uns altres, i els tempos a Can Mosso, informativament parlant, evidentment, també són molt diferents, i per tant vaig veure que no, que allò no era el meu. Però vaig tenir la sort que hi va haver-hi una coincidència temporal, que el responsable de comunicació de Mossos va marxar, jo en un inici no vaig marxar responsable,
i algú amb dades objectives em va dir ara començarà la marxa, queda't aquí, veuràs que realment portaràs temes que també com a periodista et faran vibrar. I no es va equivocar. Va sonar encert, I tant. Jo, professionalment parlant, he gaudit moltíssim a comunicació de Mossos. Molt. I va sonar encert dir que sí al president aragonès? Bé, no sé si sóc jo la que ha de dir si va ser un encert o no. El que sí va ser és... jo tenia clar que era un repte molt gran, un repte professional molt gran. De fet, en l'àmbit que jo, sense voler-ho, perquè no vaig estudiar periodisme per dedicar-me a la comunicació institucional ni a la comunicació corporativa, era com el repte més gran en aquell moment que podia assumir, no? Ser la portaveu del govern de la Generalitat. I vaig pensar, bueno, provem-ho, no? No s'ho va pensar gaire? Sí, m'ho vaig pensar. O sigui, de temps no m'ho vaig pensar molt perquè no em van donar massa temps per pensar-m'ho des del govern, però m'ho vaig pensar molt intensament els dies que em van donar de marge per pensar-m'ho. Vaig fer moltes llistes de pros i contres, vaig donar-hi moltes voltes i finalment vaig pensar això, doncs provem-ho, és un repte. Quin contra pesava més? El contra que pesava més era la identificació política. És a dir, jo sóc una persona independent en el sentit de, saben vostès, que sóc la portaveu, una portaveu tècnica del govern de la Generalitat. En aquell moment era un govern de coalició entre Junts i Esquerra Republicana, evidentment amb una sèrie de valors, ideals i punts compartits, perquè si no, no podria exercir el càrrec que estic exercint, però sí que, parlant clar i directe, jo no volia que se m'assenyalés directament amb un partit polític i, per tant, a mi el president m'ho va deixar clar a la primera conversa. Em va dir, jo no sé a qui votes, ni a qui votaràs, ni quin és, si tens alguna afiliació política, que no la tinc. Jo el que estic buscant és la millor professional en l'àmbit de la comunicació corporativa perquè expliqui, traslladi quina és la feina, quina és l'obra de govern que durem a terme. I, per tant, jo l'únic que et demano és professional en l'àmbit comunicatiu. I vaig pensar que això podia intentar fer-ho. És cert també que li vaig dir, em quadra tot, m'agrada molt la música que m'estàs explicant, crec que podria acceptar el càrrec, només hi ha un però, i és que a mi m'agradaria portar la comunicació del govern, però busquem una altra portaveu que sigui la que faci les rodes de premsa. I ella em mirava, m'escoltava... No va colar, I quan va acabar va dir, ja, és que entenc que has entès el que et deia, però aquesta petició no, o sigui, és que ets tu qui ha de sortir a fer les rodes de premsa, és això el que estem buscant. Clar, normalment aquestes trucades, quan t'ha de trucar el president, un ministre, algú tan rellevant, t'avisen, et diuen, escolta'm, a les 5 de la tarda vol parlar amb tu el president aragonès. Tinc entès que no va ser el cas. No va ser el cas, va ser un atracament gairebé, no? Jo estava... és que me'n recordo perfectament, estava aparcant el cotxe, no diré que em costa aparcar, no? Aparcant... Automàtic. Bueno, aparcant, sí. I em va sonar el mòbil i algú em va dir, Patrícia, algú que coneixem, o sigui, un conegut entre el president i jo, perquè jo amb el president aragonès no hi havia parlat mai, hi havia coincidit, si no vaig errada, amb 2 o 3 reunions, ell en funcions de vicepresident, una en l'àmbit de Mossos i l'altra ja amb la gestió de la pandèmia, crec, si no vaig errada. I em van dir, Patrícia, és un atracament... et passo d'algú que vol parlar amb tu. És que ni tan sols em va dir qui era. I, hola, Patrícia, i jo vaig... El vas conèixer, El vaig conèixer, sí, va dir, hola, soc el president aragonès, i vaig dir, sí, ho sé, un moment, puc acabar d'aparcar un segon i ara parlem? El vas deixar en espera, el president? No, bueno, va ser un segon, no va ser més, però... I sí, vam tenir una conversa telefònica que, evidentment, va ser una mica atropellada, molt més per la meva part que per la seva. Mas que quin ensurt. Bueno, és que jo quan vaig penjar el telèfon vaig trucar després al cap de, no sé, una hora o, no sé, poca estona a la persona que havia fet d'enllaç i li vaig dir, escolta, no sé ben bé què li he dit, el que sí que sé és que he sigut tal com raja, li he explicat el que pensava, com ho veia jo, quina era la meva idea d'una comunicació política professional, tal, però les coses no es fan així. I me va dir, no, crec que... Ella ha quedat molt content, em va dir, li ha agradat molt la conversa. Bueno, en tot cas, fem per veure'ns,
per veure-us amb ell, i després sí que ja vam quedar. I la segona trucada, qui és? La seva, en aquest cas. És a dir, aquí, quan penges, m'acaben d'oferir això. Què faig? És la meva família més el Pinyol, petit. I et diuen? I em diuen, bueno, una nit llarga, amb algú fent una llista o 3 d'això de pros i contres, i després el que em diu és fes el que et vingui de gust. Al final, jo, i ho reconec moltes vegades, jo sóc una malalta de la meva feina, a mi m'encanta. No la feina que estic fent ara, que també, sinó la comunicació en general. Vull dir, si marxo a vacances m'emporto llibres per llegir de comunicació, llavors ho gaudiràs, t'ho passaràs bé, creus que és un repte. Si la resposta a tot això és sí, tota la resta caurà pel seu propi pes o ja compensarà. Per tant, prova-ho. Jo m'imagino, perquè, clar, entrenar per rodes de premsa, l'experiència era moltíssima per part teva, però protagonitzar-la era zero. Això és el més difícil de tot. Aquesta trucada i tot plegat del que estem parlant, això passa un divendres a la tarda, a més. Saps allò que dius? Comença el cap de setmana, comença bé el cap de setmana. I les converses i els acords per assumir la responsabilitat es tanquen al cap de setmana. De fet, és el president qui ho anuncia ell mateix, no? Diu que és una aposta seva i de més. I a la primera reunió de treball que fem, jo explico com veig o com m'agradaria plantejar les rodes de premsa, em diuen quins són els objectius, què s'ha de traslladar. Treballo sempre de la mà del Jordi Vera, que és el cap de comunicació del govern, i dic, jo només us demano una cosa, necessito temps perquè jo de dirigir, és a dir, fer de directora d'orquestra, d'entrenadora ja en sé, però jo xutar el penal no ho he fet mai, no? Per tant, necessito aquest marge per poder ensejar, o sigui, practicar com puges a davant d'un faristol i comences a explicar quina és l'obra de govern. I em va dir, però això no pateixis gens, si tenim temps, fins dimarts. I dic, fins dimarts de l'altra setmana. Tens més de 2 dies per preparar-te. Tenim 10 dies. No, aquest dimarts. Em va sortir una pansa al llavi, que no tenia llavi, només tenia pansa. O sigui, jo crec que del neguit, del pressing, clar. I la primera roda de premsa, abans que ho digui ningú, ja ho dic jo, ho vaig fer malament. Sí? Home, per favor. Per què? No és veritat, rectifico. La primera roda de premsa la vaig fer correcta. Un cinquillo, vam salvar-ho. Perquè no sabia on anava i era, bueno, és la presentació, som col·legues, els companys periodistes, són bona gent, per molt que diguin el que diuen. No tots, no? Bueno, hi ha de tot. El gruix principal dels periodistes són molt bona gent i vaig pensar, i el primer dia ets una mica de sucre, per tant, no va ser un problema per mi. No, i el segon dia, clar, ja sabia on anava. El segon dia va ser fatal. Pitjor que el primer? No, va ser horrorós. No ho vaig fer molt malament, però no ho vaig fer bé, és a dir, tenia una tensió, un pressing i me'n vaig als lleons. Jo vaig utilitzar un dia un concepte que el periodista, el company Lluís Falgàs, que ve cada dimarts, va dir... Un mite. Un mite, Falgàs. Doncs no em sembla que sigui l'expressió més adequada. Bueno, posem-la en context. Jo vaig dir, jo cada dimarts em sotmeto a un examen en públic. I forma part de la meva feina i ho faig molt contenta i només faltaria, però sí que és veritat que jo vaig allà amb uns temes preparats i els periodistes, que és la seva feina i només faltaria, em poden preguntar de qualsevol tema, de qualsevol dels departaments, que són 14, més el rol del president, del que hi ha, i per tant no saps què et preguntaran i ho estàs fent en públic i saps que t'estan seguint tots els companys periodistes, que estàs en directe al 324 i que cada paraula i cada silenci i cada resposta que no donguis podrà ser interpretada o contextualitzada no sempre de la manera en la que tu tenies la intenció de col·locar la idea i per tant ostres, és difícil, I tens un hàndicap, que és que tu no formes part del Consell Executiu, per tant no prens les decisions. El missatge, entenc que també has de vendre un cert missatge que et volen transmetre els consellers, el president, etc. I tu t'has de trobar davant de periodistes justificant decisions que potser tu no haguessis pres, idees que potser tu no defenses al 100%, és a dir, ja entenc que més o menys sí. No deu ser fàcil aquesta part, tampoc. No, aquesta part no és senzilla, però jo crec que sobre això s'ha creat un relat que al final és fals, que és aquella part de... És que tu no estàs als consells de govern i, per tant, sobretot al principi, ara ja no tant, no saps el que s'ha tractat. No és veritat. És a dir, al final, el Consell de Govern, les reunions del govern, evidentment, són una part no important, sinó importantíssima, imprescindible de l'obra de govern,
però són unes reunions que tenen un ordre del dia i que no és un ordre del dia que es treballi la nit anterior, sinó que és un ordre del dia de temes que es treballen amb setmanes d'antelació. Per tant, tu saps perfectament quins temes aniran a aquella reunió de govern. Aquests temes els has tractat amb l'equip de comunicació corresponent de cada departament i amb el conseller o la consellera personalment que ho ha gestionat. Per tant, jo tinc aquestes converses amb ells. És més, un cop s'acaba la reunió de govern, s'aixeca oficialment la sessió i, evidentment, a banda dels temes de l'ordre del dia, hi ha els temes d'actualitat que també marquen l'agenda informativa i, en aquest cas, marquen la roda de premsa. Per tant, quan s'aixeca el Consell de Govern, no marxa el president, no marxa la consellera de Presidència, Laura Vilagrà, ni la resta de membres del govern, i jo llavors entro amb la meva carpeta. I preguntes, suposo. I vinc a preguntar. I llavors els temes que s'han tractat ja els sé. Però els temes sobrevinguts, allà és on jo dic, hi ha aquest tema, hi ha aquest tema, hi ha aquest tema, quina és la posició de govern sobre això, sobre l'altre i sobre el de més enllà. I estem allà estona debatent el que faci falta. Per tant, a vegades ho podem enllestir-ho en 25 minuts perquè hem fet una prèvia de 3 hores, o a vegades les rodes de premsa són menys puntuals del que voldria, tot i que acostumem a ser molt, molt puntuals, perquè són temes sobrevinguts. En les reunions de govern normalment entren sense telèfon mòbil i ja... els fa gràcia quan entro, però sobretot els fa gràcia què ha passat aquesta estona que hem estat aquí, no? I llavors jo els explico, avui ha passat això, ha sortit aquest, l'altre ha dit això, i en parlem. I t'has sentit mai incòmode havent de defensar, no ho sé, donar un missatge, defensar una idea? No, jo crec que amb això són absolutament respectuosos, tot el govern i tot l'equip de comunicació. Evidentment hi ha posicionament polític, soc la portaveu d'un govern, però sí que és veritat que crec que serà o és molt difícil que em puguin trobar unes declaracions partidistes, és a dir, perquè jo no parlo en nom de cap partit polític, és obvi, els periodistes ho repeteixen a cada roda de premsa. Aquest ara és un govern monocolor format per un únic partit, però també és veritat que la tasca que fa un govern no és exactament la mateixa que fa un grup parlamentari, per tant, a vegades també hi ha alguna diferència, no? Llavors, queda clar que jo el que trasllado és el posicionament del govern, que és allò que ha decidit el conjunt del govern, o en algun cas concret, el propi president. Per tant, jo sóc el canal de transmissió. Això és el mateix que alguna vegada en una crònica de ràdio o en un diari, quan tu has de recollir algun posicionament sobre alguna cosa que pots estar-hi més o menys d'acord, però al final el que fas és una crònica objectiva o un article objectiu del que ha passat. Per tant, jo el que faig, ho deies tu al principi, ara ja sí m'ha sortit el tu. Hem canviat, no? Ens hem dit de tot. Que sí, no ens n'hem ni adonat. Vinga, doncs. Ho has dit tu, sóc la veu del govern. No és la Patrícia Plaja la que parla. Parla la portaveu del govern. No és el mateix. Jo la meva opinió l'explico en els meus cercles íntims, amb els meus amics. Allà no tinc opinió. En què són diferents els periodistes de successos dels de política? Home, els periodistes de successos mengen a part. Sí? Home, per favor. No faré favoritismes, el que passa que amb els periodistes de política hi porto lidiant, treballant o caminant ara un parell d'anys, amb els periodistes de successos, les periodistes de successos, perquè jo crec que... Majoritàriament dones, sí. Majoritàriament dones. I quines dones? I quines donasses que hem tingut. Hi ha periodistes, també, a mi. Sí. Tenim el Guillem Sánchez, tenim algú que... no és que s'hagi colat, però sí que és aparteu-se que vinc, que és el Carles Porta, no? Són perfils diferents, absolutament diferents. Jo crec que la vida del periodista de successos... el periodisme de successos marca la vida de la persona que l'està fent perquè és una disposició. No dic que els periodistes de política puguin conciliar més, però sí que és veritat que vius absolutament pendent del mòbil 24/7 i la política sí que és veritat que pots tenir... temes sobrevinguts, però és diferent. Tot està molt més planificat, tot està molt més organitzat, acostuma a ser, ens agradi més o menys, bastant una política de declaracions i contradeclaracions. Això sí que ho he vist. Hem intentat canviar-ho. Jo crec que la dinàmica del dia a dia, dels mitjans, dels propis polítics i del ritme de la informació jo m'ho he trobat, això, que sigui molt difícil explicar en profunditat, per exemple, l'obra de govern. Jo faig rodes de premsa que poden durar entre 45 minuts, poques vegades, 45 minuts, fins a 2 hores.
I tu expliques temes que consideres que són, o que consideres no, que són molt rellevants, temes que tenen a veure amb la llei de dependència, tots tenim algú proper o directament de la nostra família que és dependent, temes que tenen a veure amb salut, temes que tenen a veure amb educació, i els expliques, i quan acabes tens una pregunta o dos sobre aquest tema que t'has treballat molt, que has estudiat, que has anat a parlar amb tècnics, que t'has llegit les lleis, que has mirat d'on veníem, i en canvi tens 10, 12, 15 o fins a 25 preguntes del tema d'actualitat, que és respondre la declaració política que s'ha fet des de Madrid, que s'ha fet des del Parlament, o el tuit directament que ha fet algú amb un càrrec polític. I dius, ostres, com ho hem de fer, això? Jo crec que ens cal una reflexió tots plegats, per part dels polítics i per part del periodisme també, com ho fem perquè aquells temes que realment afecten el dia a dia, i sí que és veritat que podem utilitzar la frase de és que els polítics fan poc, fan més, fan menys. El govern ha fet moltíssimes coses. Jo n'he explicat d'algunes que m'han fet sentir especialment contenta d'aquest tema. Afecta moltes famílies d'alumnes, moltes famílies de dependents, i després la repercussió als mitjans és molt petita, molt petita. Això és així. Això ho saps tu, Pablo. Sí, és així. Hi ha unes declaracions que m'agradaria que escoltés. La Guàrdia Civil està, de fet, interrogant aquests dies les dones que suposadament haurien avortat a les clíniques investigades i ho haurien fet en condicions irregulars. La llista és més llarga, tanmateix. Patricia Plaja. Se n'han interrogat ja més d'una vintena, però es continua prenent declaració a altres dones que es van sotmetre a avortaments en aquestes clíniques. Les que ja han declarat han reconegut que els psiquiatres que van aconsellar la pràctica d'aquests avortaments no les van arribar a visitar mai. Què et passa pel cap quan t'escoltes? Em passa pel cap que heu sigut molt generosos de treure una crònica en català, no una crònica en castellà. Crec que el Et costava allò per cadena? Crec que el Seisó podria fer un especial Plaja només amb els meus tocs en castellà, perquè havia fotut tantes catalanades, i quan em passa pel cap això, i quan sento tot això, i jo demà agafaria el micro i em fotria a fer cròniques. Sí? Amb els ulls tancats. Ho trobes a faltar, He dit demà, però podria ser aquesta tarda, Home, aquí tenim el Vera, ho negociem ràpid tot plegat, Sí, ho trobo a faltar. Jo, quan sigui gran, més gran, a mi m'agradaria acabar la meva carrera als mitjans de comunicació. Clar, a aquest govern li queda un any i pocs mesos, en el millor dels casos, perquè hi ha d'haver eleccions a Catalunya. Has pensat després què? És que m'heu preguntat tantes vegades que ja em foto nerviosa només quan comenceu la pregunta. No ho he pensat. O sigui, he intentat pensar-ho, no he sigut capaç de concretar res. Sí que, evidentment, ha de ser, tinc claríssim, alguna cosa relacionada amb l'actualitat, des d'on sigui. Però no veig treballant d'alguna cosa que no tingui a veure amb haver-te de llevar al matí i posar la ràdio, haver d'entrar a les xarxes per veure les últimes hores i haver-me de llegir tots els diaris per saber què és el que està passant aquí o a la resta del món. Per tant, necessito, o m'agradaria, tenir una feina. El més important per mi és que em faci gaudir, que m'ompli, que m'ho passi bé. Que bé, doncs estarem molt pendents. Hem parlat amb la Patricia Plaja d'actualitat, del seu paper com a portaveu. Ens faltava tot el seu paper al capdavant dels Mossos, multipremiada per aquella gestió. Segur que en una altra ocasió podem parlar, perquè va ser molt reconeguda per la gestió dels atemptats del 17 d'octubre, tots us recordareu. Patricia Plaja, portaveu del govern, Patricia Plaja. Mil gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé. Que vagi bé. Ara són les 9:10 del matí. Repassem titulars.